Ah! Vaja, era un somni. Era com si hi hagués un altre lloc, com si el cos se m'hagués desdoblat. Quina sensació més inquietant. Ostres, Kazune! Per fi t'has despertat! Que bé! Quina sort, que bé! Em sap greu haver-vos fet patir tant. Ai, ui, perdona. He somiat una cosa molt estranya. Sí, jo també. Te'n riuràs, però he somiat que hi havia dos Kazunes. Què? Quina sort que només hagi sigut un somni. Si hi hagués dos Kazunes renyant-me tot el dia, no sé pas si ho aguantaria. I tu què has somiat, que era tan estrany? Doncs jo... Escolta, aquest somni que has tingut tu passava en una fira a la tardor? Ding-dong, resposta correcta. Però com ho has endevinat? Perquè el somni que he tingut jo també era en una fira. Ai, això vol dir que tens tantes ganes d'anar-hi com jo i que per això hi somies. Què? Que precisament avui és la fira de tardor i abans he comentat que si et despertaves hi podríem anar junts com cada any. Ostres, és veritat! Els hi vaig a dir a tots que ja t'has despertat. I és avui la fira? Kazune, t'has despertat, que bé! Que contenta que estic! Visca, en Kazune s'ha recuperat, ho hem de celebrar! Ai, que bé, que bé! I tu què? Com estàs? Ja et trobes bé? Sí, em trobo perfectament. Més bé que abans i tot. Feia temps que no estava tan bé. Deu ser perquè vaig destruir l'anell d'en Kirio. Que li vas destruir l'anell? Com pot ser? Sí, el dia que vam lluitar li vaig destruir i això devia alterar l'equilibri de poder de les nostres famílies i tot plegat tindrà les seves conseqüències a partir d'ara. Doncs ara que ho dius, jo he notat que la reacció del meu anell s'ha anat fent més forta. Creus que també pot ser per això? I et diré més, ells també el deuen notar, el poder del teu anell. A partir d'ara has d'anar amb molt de compte. Sí. No patiu per res, que jo estic amb vosaltres i no us deixaré. Doncs mira, últimament no he vist que entressis gaire en acció, tu. Home, tampoc m'he de passar, no? Escolta, Kazune, fas molt bona cara i et veig molt bé ara. T'animes a venir amb nosaltres a la fira avui? Esclar que sí. Sí, que bé, fantàstic! T'aniré a preparar el quimono d'estiu. I el teu també el tinc a punt, Karin. També tens un quimono per mi? Que bé! De quimonos d'estiu i pescarem peixets de colors. Escolta, tu que ho saps, quants dies he dormit? Has estat inconscient 16 dies. Tants? Ostres! Hola, nois! Caram! Que guapes que esteu totes dues vestides així. Moltes gràcies. I tu què hi dius, Kazune? Anem guapes així? I tant que sí, estàs preciosa. I de tu, Karin, el que més m'agrada és... l'estampat del quimono. Ets un idiota! On vas, tu? T'has de quedar a casa. Jo també vull anar a la fira. Tu el que vols és pescar peixos de colors i no pot ser. Kazune, corre! Vine a veure això! Corre! Vine a veure això! Mira quines caretes més boniques! Semblen pregadeus. Són horribles, quin mal gust que tens. Va, té, home, emprova-te-la, a veure com et queda. No, no cal. Que contenta que estic que en Kazune ja es trobi bé. Hola, Karin. Oh, Michiru? No et sap greu? Que el teu estimat Kazune se n'hagi anat a passejar amb la Himeka? No sé per què ho dius. Per mi en Kazune que faci el que vulgui, només faltaria. Vols que anem a fer un vol, tu i jo, doncs? Mira, tenen panotxes, que bé.
Què et sembla si en comprem un parell? Ara torno, eh? Fins ara, t'espero aquí. És en Michiru Nishikiori, el que té aquell poder ocult. Què tens, que no et trobes bé? Jo ja ho he dit, que no s'havia de cansar. Això és igual, la culpa de tot és d'en Kazune Kujo. Si no m'hagués destruït l'anell aquell dia. Ara que no et pots transformar en Déu, només ets el president del Consell d'Estudiants, oi? Només sóc el president del Consell d'Estudiants. Perdona, només feia broma, no et volia ofendre. Si està molt bé ser el president del Consell d'Estudiants, tens moltes responsabilitats. Tot és culpa d'en Kazune, que es prepari! Quina bona olor. Ens aniria tan bé ara disposar d'aquest poder misteriós. Si aconseguíssim que es fes dels nostres... Us demostraré que sóc molt més que el president del Consell d'Estudiants! Quin domini, quatre ulls, d'on has sortit, tu? No em digui quatre ulls, que sóc en Kirio Karasuma, jo! Ai, on es deu haver ficat en Michiru? Oh, sí, és ella. És veritat. Quan la nostra Himeka es troba més bé, resulta que l'altra empitjora. No hi ha cap manera de fer que estiguin bé totes dues alhora. Ui! Karin! Vaja, on eres? Fa estona que et busco. Doncs mira, jo he perdut la Himeka. Què? Com que no para de córrer d'una parada a l'altra... Però com es pot ser tan despistat? L'hem de buscar ara mateix. Deu estar ben espantada. Per cert,